Hola, em dic Judit Trujol i m'encanta jugar a Playmobil. I he volgut fer com un reportatge de la llegenda de Sant Jordi. Hi havia una vegada un poble que l'anomenava Montblanc, que allà hi havia un drac ferotge que anava a atacar tot el poble. Ja s'ha donat! Apagueu tot el foc! Anem a veure el rei a veure què fa. Rei, escolta, si ve tots els dies, el drac no tindrà res. Ja ho sé, tenim que pensar. Doncs mireu, podria... Mira, què us sembla si li duim un animal cada dia o dos a la seva cova? Sí, així ens deixarà en pau! Sí! Em sembla genial! Per berenar li vam dur 2 porquets. Per dinar, una vaca. Per sopar, 2 cabres. Se'ns han acabat els animals! Se'ns han acabat els animals! I ara què farem? El drac tornarà a venir i se'ls els portarà! Tranquils, que darrere aquesta paret tinc una bossa amb els vostres noms. Qui vol una mà innocent perquè vingui a treure un paperet? El paperet que ha agafat aquesta nena serà el no afortunat que se n'anirà a menjar el drac. Llegeix la petita. I bueno, qui és? La princesa. La princesa? La meva filla? Oh. No, jo hi anaré. No deixis que la princesa vagi. No, jo hi anaré. Ho sento, però la meva filla és com tots vosaltres. I acceptaré que hi vagi ella. Oh, cavaller? Però tu què fas aquí? No passegis per aquí, que el drac vindrà i com que té molta gana et menjarà. Tranquil·la, princesa, que no et farà mal, ni a tu ni a mi, perquè he vingut a alliberar el teu poble! Tan tan tararan tan tararan tan tararan. Sant Jordi li va clavar la llança al cor. Quan va morir el drac, una rosa va florir al costat i totes les altres també van florir. Et regalo una rosa preciosa que acaba de créixer aquí. Acabo de veure tot el que ha passat. Et regalo la mà de la meva princesa. La meva mà? Sí, la teva. I per què no és la teva? Pues perquè jo sóc el rei. Perdonin, però tinc altres assumptes que fer i altres batalles. Perdoneu-me un munt. Adéu. I el cavaller Sant Jordi va matar el dragó. Oi que sí, germaneta? És clar que sí, però em penso que més de noi crec que era una noia. Conte contat i conte acabat.